Hola, amants de l'art digital. Alexei Shulgin, considerat el pare del net art rus, va iniciar-se a la xarxa amb Moscow Art Center. Fundat el 1995, va ser una de les primeres galeries d'art d'internet del continent europeu. El seu enfocament es va centrar principalment en artistes russos que treballaven amb internet com a mitjà artístic. L'aportació més significativa de Shulgin és un seguit d'esdeveniments camuflats com a competicions i premis que amaguen un fort interès d'apropiació. La cerca de nous camins d'expressió a internet l'ha dut a proposar una innovadora forma d'art que denomina form art o art de format, en el que es pot veure la influència de Jodi. El projecte Form, desenvolupat al C3 de Budapest, va obtenir una menció a l'Arts Electrònica del 1997, on el jurat va destacar la seva utilització del codi com a mitjà. El lloc web creat per Alexei Shulgin, basat en un concepte que anomena una nova forma d'art, consisteix a generar possibilitats per a l'expressió artística a partir de les característiques visuals específiques d'internet. El lloc, bàsicament, ofereix a l'usuari la possibilitat de jugar i d'experimentar amb tota la varietat de combinacions fetes amb elements gràfics d'interfície. El 1997 es va realitzar la primera competició internacional i va tenir com a objectiu brindar suport als artistes que treballen a internet. Form Art va obtenir menció honorífica a la categoria de Net Art del Festival Arts Electrònica dissenyat a l'Institut C3, com hem dit, el 1997. La Form Art Competition adopta la forma d'exhibició i competició i convida la comunitat d'internet a fer servir aquesta proposta artística basada en la mateixa interfície de finestres. Fa servir botons d'opció, finestres de verificació, botons de comandament, quadres de text d'una sola línia, amb els quals compon diferents imatges i textos. Aquestes eines, utilitzades normalment com a elements interactius per a omplir formularis i recollir comentaris a les pàgines d'internet, són descontextualitzades, privades de la seva funció i tractades en el seu aspecte estètic. Form és, doncs, un concurs de creació de formes, d'obres basats en els elements gràfics de les interfícies de base dels llocs web. Aquests elements, en el fons extremadament pobres, són generalment oblidats, enterrats en els nostres hàbits de navegació i d'utilització de la xarxa. Transforma els aspectes més burocràtics, funcionals i poc estimats de la xarxa en elements estètics i lúdics. Com en els treballs de Jodi, l'internauta navega una mica a l'atzar, descobrint un univers quasi monocrom i minimalista compost de formes estàtiques o en moviment. Shulgin i els artistes que han participat creant una obra a partir d'aquests materials els situen en primer terme en una mena d'art povera de la xarxa. El representen en la seva simplicitat, de vegades indigent, però també en la seva bellesa i en la seva riquesa.